a totes i a tots. Jo voldria començar la meva intervenció d'avui com crec que no pot ser d'una altra manera. I és que dient que per culpa d'elements del poder judicial que s'han emancipat de la societat i de la democràcia estem celebrant aquest ple en una situació d'excepcionalitat, en una situació d'anomalia democràtica. És una anomalia que el Tribunal Suprem no respecte la llei d'amnistia que ha estat aprovada pel Congrés dels Diputats, perquè a més la està interpretant buidant-la de contingut. I vull ser clara, Carles Puigdemont hauria de poder tornar sense risc de ser detingut. Perquè a més estem assistint al que són ingerències polítiques sota una disfressa jurídica dèfica. I justament per això, jo crec que és important que totes les forces democràtiques d'aquest Parlament treballem amb més força encara per la democratització i la regeneració de totes les institucions. I dit això, crec que també és important destacar. Crec que l'espectacle que estem vivint avui en aquest Parlament no el mereixen els catalans i les catalanes. Crec que és preocupant i crec que l'única cosa que genera és desafecció política. I, sincerament, crec que les forces democràtiques no ens podem permetre que encara n'hi hagi més desconfiança en les institucions, més degradació de la política i, per tant, crec que totes hauríem de fer un pensament.